El govern municipal està acabant de preparar el pressupost per al 2020, que té intenció d'aprovar-lo en el ple el proper 30 d'octubre en una sessió conjunta amb les ordenances. El pressupost ordinari, que ja ha estat exposat a la resta de grups municipals, seria de 208 milions d'euros, el que suposa un 5% més respecte al de l'any anterior. El pressupost d'inversions, d'altra banda, seria de 9 milions d'euros. Aquestes xifres aniran encaminades, segons el govern que presideix Ballart, a prioritzar les polítiques marcades pel programa de govern presentat recentment. Així, a la neteja i la gestió de residus es destinaran 2,8 milions d'euros i habitatge s'endurà mig milió per a inversions. Altres àmbits que es prioritzaran en partides pressupostàries seran el manteniment i la millora de l'espai públic, les polítiques socials, la millora d'equipaments, el pla de mobilitat i la seva implementació, el transport públic, el suport i foment de la cultura i l'economia, amb atenció especial als polígons i a la promoció econòmica. Aquest any persisteixen les limitacions als recursos que marca la Llei d'Estabilitat Pressupostària i que és de 8,7 milions sobre un total de 20 milions.